Aquell mateix diumenge, després de la mort de Jesús, dos dels deixebles feien camí cap a un poble anomenat Emmaús. Mentre conversaven, Jesús mateix se'ls va acostar, però els seus ulls eren incapaços de reconèixer-lo. De què parleu entre vosaltres tot caminant? Tu ets l'únic foraster dels qui hi havia a Jerusalem que no saps el que hi ha passat aquests dies. Què hi ha passat? El cas de Jesús de Natzaret, un profeta poderós en obres i en paraules davant de Déu i de tot el poble. Els nostres grans sacerdots i els altres dirigents el van entregar perquè el condemnessin a mort i el van crucificar. Nosaltres esperàvem que ell seria el qui hauria alliberat Israel, però ara ja som al tercer dia des que han passat aquestes coses. És cert que algunes dones del nostre grup ens han esverat. Han anat de bon matí al sepulcre, no hi han trobat el seu cos i han tornat dient que ell viu. Alguns dels qui són amb nosaltres han anat també al sepulcre i ho han trobat tot tal com les dones havien dit, però ell no l'han vist pas. Feixucs d'enteniment i de cor per creure tot el que havien anunciat els profetes. No calia que el Messies patís tot això abans d'entrar a la seva glòria? Queda't amb nosaltres, que es fa tard i el dia ja ha començat a declinar. Us beneïm, Senyor, Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball Mestre. De les hores. No és veritat que el nostre cor s'abrosava dins nostre mentre ens parlava pel camí i ens obria el sentit de les Escriptures? Realment, el Senyor ha ressuscitat. De camí cap a Emmaús, ens ha vingut a trobar i l'hem reconegut quan partia el pa.